constel·lació Una constel·lació Una constel·lació és un conjunt d'estels fixos és un és un conjunt conjunt d'estels fixos o o estrelles estrelles sense relació entre elles i que formen un dibuix imaginari. Una constelación es un conjunto de estrellas fijas o estrellas sin relación entre ellas y que forman un dibujo imaginario. A constellation is a set of Eine fixed stars Konstellation ist eine Mehrere von Fixsternen stars with oder a relation Sternen to each in other Relation and that zueinander, form die an eine imaginary group. imaginäre Zeichnung bilden.
Good.